Well, I am ninja, he is ninja, she is ninja too. I am ninja, we are ninja, and I believe that you are ninja too. Pregunta el ninja. 300 anys d'ocupació. Què és la Constitució espanyola? Estat plurinacional? Qui es creu aquesta merda? L'herència del franquisme, peros i sociates i botiflers renegats de Convergència. Hippies arrepentits d'iniciativa, gargantes profundes se les empassen plegades. Què es pensaven? La unitat d'Espanya és un genocidi. Bueno, en realitat 3 genocidis. A les Forces Armades hi ha quasi tants franquistes com als tribunals. Intel·lectuals: Chiquito de la Calçada, Maria Teresa Campos, Carlús Urdaci, Miliquito, Guti, Salva Ballesta, Jiménez Los Santos, Alfari, la Vaca Rosa, les divines del Corcón i els toreros criminals. Ja us poden ben donar a tots pel sac amb una canya esquerdada. Fora les forces d'ocupació, el rei és un retrasat mental, em cago amb els lleons del Congrés i em frego l'ullet amb la banderota de la plaça Colón o com collons se digui. Puta Espanya.